Ahir es presentava la 5a nit solidària del Rotary Club de Vilafranca del Penedès. Enguany aquest esdeveniment destinarà els diners recaptats a l'Associació Catalana de la Síndrome de Rett. La síndrome de Rett és un trastorn neurològic que només afecta a nenes, ja que està relacionat amb el cromosoma X, que provoca la invalidesa quasi total de les afectades, essent a la vegada la causa principal del retard mental en les malaltes. Es tracta d'una malaltia de les qualificades com a estranyes o minoritàries, ja que afecta un percentatge molt reduït de la població. De fet, hi ha 2.000 malaltes a l'estat espanyol. Els recursos que s'hi dediquen són molt limitats i les iniciatives que s'hi duen a terme provenen quasi exclusivament de les famílies afectades i d'empreses privades. Francesc Juan, membre de l'Associació Catalana de la Síndrome de Rett, es mostrava doncs satisfet que el Rotary Club de Vilafranca hagi decidit ajudar-los. I efectivament estem molt contents de que per primera vegada el Rotary Club de Vilafranca, amb la nit solidària, hagi destinat a una malaltia que realment és poc coneguda. Per tant, aquí està la nostra tasca de donar-la a conèixer. I també comptem amb la vostra col·laboració, que segur que la tindrem, per difondre exactament què és el síndrome de Rett, perquè aquesta és la gran tasca que tenim en aquest sentit. Des de l'associació remarcaven que un dels seus objectius és també donar a conèixer la malaltia, ja que està considerada, com dèiem, dins de les malalties minoritàries, i això fa que encara hi hagi menys recursos per explicar-la al mateix temps que investigar-la. És una malaltia de les denominades minoritàries, i llavors, clar, només entre una nena, entre els 10.000 i 15.000 nenes que neixen, tenen aquesta malaltia. Llavors també passa una cosa, que hi ha potser moltes que estan malaltes, que estan pel carrer i que no han estat encara diagnosticades, bé perquè han nascut abans o bé perquè realment els seus pares encara no han conegut aquesta possibilitat de que hi ha una associació i que hi ha un equip molt important en quant a dedicació, no en quant a persones que estan fent aquesta recerca d'aquesta malaltia. El 90% dels diners recaptats aniran destinats a donar suport al projecte d'investigació sobre aquesta malaltia que es fa des de l'Hospital Sant Joan de Déu per tal de permetre avenços tant en el tractament com en la detecció i diagnosi. El 10% restant dels diners recaptats es destinaran al projecte del Rotary Internacional, que té l'objectiu d'erradicar la poliomielitis al món i que actualment, després d'estar molts anys en marxa, està a punt d'aconseguir-ho. La nit solidària es celebrarà el proper 12 de juny al Casal de Vilafranca amb el seu format habitual de sopar-espectacle obert a tothom. A més, i com ja es va començar l'any passat, enguany segueix ampliant les seves activitats per facilitar la participació dels qui vulguin col·laborar. Així, durant 3 caps de setmana, els mesos de maig i juny, es realitzaran activitats de la 5a nit solidària, començant el 30 de maig amb el concert de Gospel View Experience al Casal i amb la previsió de poder celebrar la segona Marató Penedès, a benefici de la nit solidària al cap de setmana anterior al sopar espectacle. La presentació que es feia ahir va comptar amb la presència d'Antoni Massip, president del Rotary Club de Vilafranca, Mercè Tura i Judit Armstrong, en representació de l'Hospital Sant Joan de Déu, i el ja mencionat Francesc Juan, de l'Associació Catalana de la Síndrome de Rett.